El programa De la Mà, acompanyament a la gent gran, continua actiu durant tot l'estiu a la ciutat de Balaguer amb totes les places ocupades, un total de 38 i llista d'espera. De la Mà és un programa gratuït que dona servei d'acompanyament i una escolta activa a persones majors de 65 anys i el seu objectiu prioritari és millorar la qualitat de vida de les persones grans que es troben en situació de dependència o en risc d'exclusió social i promocionar el seu envelliment actiu. La coordinadora del programa, Maribel Palomera, destaca que és un servei porta a porta que consisteix en fer tasques diverses. És un acompanyament que fem de porta a porta. Els acompanyem a passejar, a fer compres. A vegades aquestes compres són delegades, que som nosaltres que anem a comprar per elles. O les acompanyem a la perruqueria, o si volen anar a qualsevol, hasta el metge, nosaltres les acompanyem al metge. A la porta ens quedem sempre. La mateixa Palomera explica que aquest és un servei molt ben rebut per part de les famílies dels usuaris, però sobretot per ells mateixos, ja que diu, és un servei que els dona vida. La majoria estan molt contents, ja els usuaris i les famílies, perquè a vegades és un alliberament per la família, perquè o tenen Alzheimer o és molt difícil. Persones que amb poca mobilitat, després que estan sols, la majoria estan sols a casa, i aquest servei que puguin estar parlant amb l'acompanyant i els hi dona vida. Precisament una de les persones usuàries, Isabel Sierra, agraeix enormement el servei i la tasca de la seva acompanyant, a qui defineix com un àngel. Nos ayudan, vamos a la farmacia si lo necesito, cuando necesito me lleva a la farmacia, a la compra, todo lo que necesito. Tampoco me gusta obligarles porque para mí ella es un ángel, ha resultado ser un ángel. Com a novetat, enguany la Paeria ha signat convenis de col·laboració amb dues residències de gent gran de la ciutat, la residència Santa Maria i la Comtes d'Urgell, per poder oferir també aquest servei als seus residents.